Fira del Llibre de València, presentem Vampirs, Friquis i Tacons d'Agulla de Lluís Miret, que ha sigut publicada per Editorial Bromera. Lluís, benvingut, un any més a Ciutadans de Vivers. Moltes gràcies. Presentem este de Vampirs, Friquis i Tacons d'Agulla, una novel·la juvenil, un tant especial. Sí, la veritat és que, bueno, jo tinc moltes novel·les juvenils publicades però, i de tant en tant me cridaven als instituts i sempre em deien, no fas una de por, no fas una de por, una de vampirs, i mai m'havia tret el tema este dels vampirs, però me vaig posar també un poquet perquè m'ho demanaven i la veritat és que m'ho ha passat molt bé i crec que m'ha sigut una novel·la molt, molt xula. És una portada que sembla una Monster High, eh? Ja. Sí, sí, també m'ha quedat quan la vaig veure. Què trobem, què trobem? Conta un poc, hasta on se puga contar. Sí, és... Qui són estos vampirs, qui són estos friquis i per què porten tacó d'agulla? És una novel·la històrica, conta la història, vaig llegir un dia en el diari de que un dels primers caçavampirs que estan documentats era un valencià. Això em va cridar molt l'atenció. Això són coses que se va inventar Perucho, eh? Sí, pot ser. Però vaig començar a rascar i a veure el tema i em va començar a interessar. Un tema que en la vida m'havia... Pues mai pensava jo que va fer una novel·la de vampirs. I em vaig posar a investigar i tal. I vaig descobrir que sí, que n'hi havia un valencià que havia estat per la zona del Banat, allò, Sèrbia, Hongria, tota aquella zona, en una època que efectivament hi havia tota una histèria col·lectiva sobre els vampirs, al voltant del segle XVIII. I a partir d'aquells fets històrics doncs vaig fent una novel·la, un vampir que va passant pel temps, que passa per diferents èpoques, fins a arribar ara, al segle XXI, on s'enfronta amb això, amb un friqui i amb una dona amb tacons d'agulla, i d'ahir el nom. I al final que guanyen els tacons d'agulla. Bueno, això no ho podem comptar. Ho anem a dir. Te presentes personatges. A veure, pues, els personatges principals és esta família. És una família que un avantpassat seu havia sigut un caçavampirs i que per culpa d'això la família patix una maledicció que afecta a les dones majors, a les primogènites. I això va passant-se de generació en generació. Això em permet parlar del segle XIX, de les guerres carlistes de principi de segle, de la guerra civil, fins a arribar al moment actual. Què opinen els lectors? Perquè tu vas dir, no, sempre me diuen, fes una novel·la de por, fes una... Home, està acabadeta de traure, i encara no tinc això... Està acabada de traure, no, però bueno, sí. En l'entorn, sí, jo l'he presentat en l'institut i tal, i bueno, de moment les crítiques estan sent favorables. Ara veurem. De moment ho deixem així. Lluís Miret, Vampirs, Friquis i Tacons d'Agulla, una novel·la juvenil que a banda ha sigut finalista del Premi de la Fundació Bancaixa de Narrativa Juvenil. Això també és un... Quedes finalista, que expliqui l'obra. Sí, home, sempre te dona una alegria perquè tu escrius i a tu t'agrada el que has fet, però que un jurat, el teu valor i tal, sempre li dona una certa garantia. A la cosa de quina edat? Jo crec que als 15, 16 anys. 15, 16. Sí, sí. Vampirs, Friquis i Tacons d'Agulla. Lluís Miret, un plaer tornar a parlar amb tu i presentar-te aquest llibre de l'edició Bromera. Molt d'èxit en ells i bé, bueno, pues ja veurem com acabarà este Vampirs, este Friquis i continuarà tenint-lo per així. Vampirs, Friquis i Tacons d'Agulla. Finalista del Premi Fundació Bancaixa de Narrativa Juvenil. Moltes gràcies.